Sí que volia... Seré breu, Des de l'OGT serem molt breus perquè el president ho ha dit tot, però sí que ens volem agafar a les paraules de l'alcalde, sobretot el compromís que ha adquirit de la reducció de les desigualtats, perquè és un fet que el problema de la nostra ciutat és que les desigualtats ens han menjat. En l'últim quart de segle hem crescut en desigualtats d'una manera estrepitosa. Si bé és cert que les dades són bones d'aquest últim any, és cert que tenim dades que ens demostren que viure a Barcelona cada vegada és més complicat. I sobretot és més complicat pel jovent, és més complicat pels que tenen problemes de trobar una vivenda. L'habitatge s'ha incrementat de manera desorbitada. L'habitatge en obra nova, ens diuen les dades que ha crescut en un 150% a la ciutat de Barcelona. L'habitatge en alquiler ha crescut un 100% en l'últim quart de segle. Per contra, els ingressos bruts anuals dels ciutadans de Barcelona han crescut un 25%, a la qual cosa es fa moltes vegades inassumible poder viure a la ciutat de Barcelona i ho podríem anomenar com una bretxa d'insolvència familiar que s'està demostrant. S'està demostrant sobretot en la fugida del jovent de la ciutat de Barcelona, potser a la metròpolis, potser a altres ciutats. Teníem dades que deien que el 20% de les rentes més altes reben 6,1 vegades més ingressos que el 20% dels que tenen menys ingressos aquí a la ciutat de Barcelona. Això és una barbaritat de percentatge. Nosaltres creiem que s'ha de limitar el creixement de la vivenda i ens centrem en aquest punt de la vivenda, de l'habitatge, perquè és cert que és la prioritat de moltes famílies per poder continuar vivint a la ciutat de Barcelona. Però s'ha de limitar, sobretot, donant possibilitats d'espais de creació de protecció oficial, d'habitatge de protecció oficial tant per renta d'alquiler com per compra. I no només deixant que el mercat marqui els preus, perquè seria com, i perdona l'expressió, tirar pernil als porcs, perquè donar diners perquè després, si pugen els preus, no seria l'alternativa per rehabilitar de forma eficient que el jovent es quedi a la ciutat de Barcelona i es quedi amb preus adequats. Per això creiem que s'ha de regular el mercat d'habitatge, tant en compra com en alquiler. S'han de dotar d'espais públics per intentar incentivar la protecció oficial i la construcció d'edificis nous per construcció oficial per famílies i recolzant a les famílies, però sobretot regulant el mercat perquè això no serveixi per continuar fent una especulació del mateix, sinó intentar que el mercat tingui clar que s'ha d'estancar, sobretot perquè les famílies es quedin a la ciutat de Barcelona. Només volia fer aquesta puntualització.